floretes burletes. Això diu que eren 3 floretes que vivien en un prat gran i ben bonic. La Rosa, la Margarida i la Petúnia. Les 3 eren precioses i lluïen amb orgull els seus colors vius. Sincerament, no sabria dir-vos quina de totes era la més bonica. Era un dia fantàstic, el sol brillava, les floretes cantaven i... No! Mireu, per allà passa la gemmelina de l'oruga! Cada cora, deixa'ns prendre el sol, que volem posar-nos morenetes. Ai, mare meua, però que grossa! Estàs que redoles, Això mateix! Mare, te dic que vull eixe camió. Fill, costa molts diners i la mare no pot comprar-te. Doncs jo vull eixe camió. Vull eixe camió. Mare, vull el camió, el camió, el camió. Vull un camió. Vull un camió. Però els meus pares no me volen comprar un camió perquè diuen que no tenim diners. Ai, sempre estan igual. És que no tenim diners, no tenim diners, no tenim diners. Hi havia una vegada una rateta que es comprava la seva escaleta. Rateta, rateta, vols casar-me amb mi? I tu què faràs per les nits? ¡Qué escándalo! ¡No, no me lo desees! ¡Oh, escandaloso! ¡Déjale así! Rateta, rateta, te vols casar amb ella? ¿Y tú qué faràs per les nits? ¿Por qué? Porque me sabes. Eso está mal! Rateta, vols casar-te amb mi? ¿Y tú qué faràs per la nit? Me encanta. Beset. Un beset? No, no. Un beset. No, això és un curs intensiu d'interpretació. És molt important, ho feu molt bé. I és bona. I este conte s'ha acabat. Us ha agradat? The